Metròpoli, amb Xavi Collado. Molt bona tarda, benvinguts al Metròpoli de Ràdio 4. Salutacions de Xavi Collado, fins les 7 en punt. Vull compartir una estona amb el David Escamilla, amb el showman humorista Miguel Lago i amb el Lluís Massarré, que ens presenta una cançó que es diu Som Natura, una cançó 100% ecologista. Però també recordarem el pas aquesta setmana de l'Andrés Suárez per al Metròpoli. Vuelvo a ver tu disfraz, viejas fotos son mi verdad, y cada vez que te escondes sé que te perdí y acabó. D'aquí menys d'una hora, el David Escamilla oferirà un concert en directe a Casa Seat. David, benvingut, com estàs? Bona tarda. Què tal, Xavi? Audiència, molt bé. Casa Seat és un lloc espectacular, jo diria. Brutal. Escolta, i què és el que dirà el Víctor Amela? Perquè mantindrà una xerrada breu però intensa sobre la teva persona, la teva carrera. Farem una contra de l'avantguàrdia en directe, per entendre'ns. El Víctor és el de la contra de l'avantguàrdia, que per cert me la va dedicar a mi a l'1 de juliol i va ser un luxe. I farem això, una contra de l'avantguàrdia en directe, que vol dir què vol dir la creativitat, què vol dir la música, per què fas música, tal, preguntes una mica personals, una mica artístiques, i farem un talk, estarem 15 minuts xerrant, en definitiva una presentació i un petit diàleg. Tienes miedo de ti, nunca sabes por qué, cada vez que te alejas de aquí, en nuestro jardín llueve sal, arrastrando tu voz, apagando tu luz, olvidando cuidar. I després presentaràs aquest àlbum que estem escoltant, El tiempo entre dos es secreto. 10 cançons originals que inclouen 4 duos d'excepció, perquè tenim el Joan Manuel Serrat, la Sole Jiménez, Ana Belén i la Judit Nederman. Un luxe, Xavi. Com ha estat, això? Mira, tu fas una carta als Reis i vale todo. A la carta als Reis vale todo. Una carta als Reis. I jo ja tinc una edat, ja m'afeito, però segueixo Fa uns anys, no? Segueixo fent cartes als Reis. No ho he deixat per aquell nen que vaig ser. Continuo fent cartes als Reis. I quan fas una carta als Reis, què passa? Doncs que normalment se't concedeix. Aleshores, va ser un cambalatge perquè Serrat, Ana Belén, Judit Nederman, Sole Jiménez són 4 veus que jo he seguit tota la vida, que adoro, i l'èxit ha sigut, home, que el disc estava molt ben parit, que el Josep Mas Kitzlus, el gran músic del Serrat, del Joaquín Sabina, el gran productor, arranjador, pianista, doncs ho ha cuidat tot d'una manera increïble. Per tant, quan li vaig enviar les 10 cançons cantades només per mi, al Serrat, les 10 cançons a l'Anna Belén, etc., Sole Jiménez, ho van sentir i van dir, hombre, esto está muy bien. I aleshores un va dir, me quedo la 4, l'altre va dir, me quedo la 3, i l'altre va dir, me quedo la 2, i l'altre va dir, me quedo la 10. Home, està bé, no?, que els grans puguin escollir cantant tu amb aquests duets. T'acompanyarà, per cert, el pianista, el Kitzlus. El Kitzlus estarà allà, a més amb un piano de cua llarga, i per tant serà un luxe, no? Jo crec que un piano tocat per el gran mestre i una veu, un piano i una veu, gairebé no cal res més. Al final pots vestir-ho de bateries, de sintetitzadors, de baixos, de guitarres, però jo crec molt amb la melodia, crec molt amb les cançons essencials, i per transmetre de la millor manera possible un piano i una veu. Què t'ha donat a tu la música? M'ha donat vida, Xavi, m'ha donat vida. Jo crec que sense música alguna cosa trontollaria, alguna cosa important trontollaria i fallaria, no? Jo crec que la música... Jo vaig en moto, sóc un motorista per Barcelona. I és complicat, I quan vaig en moto, amb totes les dificultats, quan vaig en moto tinc el cap ple de música i veig gent, veig paisatges, veig edificis, veig places, veig carrers i de cop
sorgeix al meu cap una banda sonora, no? I des que tinc ús de raó, des que sóc un xaval, la música sempre ha estat, d'alguna manera, acompanyant-me i dins meu. Això ha sigut també culpa del teu pare? Home, el meu pare, el Salvador Escamilla, té una culpa importantíssima, però tu saps que un fill pot fer dos coses. Pot dir, no quieres caldo, 2 tazas, o pot dir, tot això no m'interessa i me'n vaig a un altre costat, me'n vaig a les antípodes. Jo vaig dir, caldo no, 3 tazas. I vas fer bé, no? No t'arrepenteixes mai. Jo crec que sí, perquè al final allò que et fa sentir bé, allò que et fa sentir viu, segurament és el millor indicador, és la millor brújula de que anem per bon camí, no? Tu imagina't en pandèmia, el 15 de març, que ens tanquen a tots, Xavi, i escolti'm, no es mogui de casa, i tots tancats a casa. I jo vaig pensar, mira, podré mirar 453 sèries de Netflix, que està superbé, està molt bé, m'encanta Netflix. I m'encanta estirar-me al llit, al sofà, i que me les den totes, no? Va ser tan important la música. Però la música va ser molt important. I aleshores jo vaig pensar, ostres, i si construeixo alguna cosa? I si aprofito aquest temps de solitud, de reclusió, per construir? I aleshores vaig fer la primera cançó, Fragilidad, i vaig anar estirant el fil i van sortir les 10 cançons. En definitiva, us puc dir que és una sola història d'amor en 10 cançons. Com una novel·la és una història amb 10 capítols, una pel·lícula és una història amb 10 seqüències, no? Doncs això és una història d'amor en 10 cançons. He vuelto al mismo lugar, al punto inicial, separa el tiempo, desconocidos los dos, destino a París, te miro y tiemblo, te observo un rato, tu les... Explica una mica, David, de quina manera s'ha enregistrat aquest àlbum, com ha estat tota aquesta producció i, sobretot, de quina manera has pogut coincidir amb els 4 grans. Doncs mira, en pandèmia, perquè encara estàvem enmig de la pandèmia, hi han hagut, i us ho dic així clarament i per tant és una exclusiva per als teus oients i per al teu programa, hi han hagut algunes gravacions presencials, és a dir, una veu amb mi, junts, els dos junts al mateix estudi, Serrat, hem gravat junts, luxe asiàtic, extrem, màxim, allò ja et pots morir i ja s'ha acabat la vida. Per tant, Serrat i jo un dissabte al matí gravant a l'estudi amb el Kid Flux, mesclant, masteritzant, equalitzant, dient-nos, aquesta és la bona, però feu-me'n una altra per si de cas, no? Bueno, aleshores, el Serrat i jo junts. La Nederman, la Judit Nederman, meravellosa, també junts. Quina dona tan sensible, tan maca, que bé que toca la guitarra, que bé que canta, que bé que composa. O sigui, és una dona tot, és completa, no? Superjove, acaba de fer 30 anys. Sí. És increïble. Ha passat moltes vegades per aquest programa. I porta tota la vida fent música, perquè abans de ser el que ara és, amb Universal Music, amb l'Alejandro Sanz, que l'està empantant molt fort, jo recordo fer cafès amb ella i estava fent 15 o 20 projectes musicals. Estava amb un grup de no sé què, amb tots els estils, etc. No? Amb la Nederman també vam estar junts, a l'estudi, vam cantar junts. Aleshores, Ana Belén a Madrid, i jo a Barcelona. Aleshores li vam enviar una cançó, vam decidir on anava ella, on anava jo, i el Kid Flux va fer la màgia, les dos veus, bum, juntes. I la Sole Jiménez, València, ex-presuntos implicados, gran Sole Jiménez, València, el mateix. Li envio una cosa, pactem on quedem cadascú i es produeix la màgia, no? Quan t'envien el màster final, que els dos estem junts, no? Doncs meravellós, un àlbum que nosaltres anirem escoltant i desgranant aquests dies al Metròpoli de Ràdio 4. David Escamilla, et deixo, que sé que d'aquí a res estàs ja a casa Seat, agafes ara el cotxe que està aquí baix i vinga, cap allà. Tota la gent que vulgui venir, doncs escolta'm, a les 7 en punt, casa Seat és casa seva, entrada lliure, benvinguts. Doncs ara a les 7, quan acabi jo, pujo cap allà, aviam què veig encara. Gràcies, David. Una abraçada molt forta. Tal vez tu silencio fue el miedo a perder. Tal vez tu distancia es
hacer. Camino sin fe, me pierdo y después lo hago todo para huir de tu boca fiel, de tus ojos tempestad y amor. Tal vez la derrota fue mi reino a tus pies, sí. Tal vez la memoria es amarga y de miel. Camino sin fe, me pierdo y después lo hago todo para huir de tu soledad, del verano que te vi, mi amor. Solos en la arena, una luz que quema, nada más secreto que los dos. Tiempo de cerezas, lejos las promesas, solo tú y el mar mirándonos. Tal vez el silencio fue